dia he somiat truites. Hem dormit a penelles. Jo he dormit bé, en Xavier diu que sentia les campanes de l'església. Això ja depèn de la sensibilitat que tingueu, no? Ja et dic que no les he sentit per res. I ara ja anem de tornada, mirarem de parar a un lloc que en tinc moltes ganes, que és Montfalcó Murallat, i ja us ho ensenyarem. No sé si farem alguna aturadeta més o què. Sobre la ruta ho mirarem. Fins ara, somiatruites! Està situat Montfalcó Murallat, ens ofereix unes magnífiques vistes de la Segarra. Hola, som a Truitas. Estem a l'entrada de Montfalcó Murallat. És una petita població, tota murallada, com diu el seu nom. Totes les cases donen a la plaça central i té una església de Sant Pere i un palau residencial dels senyors de Cardona. Data del segle XI aproximadament, i segurament ja s'ha fet tot conjunt, tant el castell com el poble a dins de muralles. Ara anem cap a dins a veure-ho. Abans hi havia una única porta d'entrada, però després se'n va fer alguna més. Conserva la trama urbanística medieval amb les muralles completes incloses. Aquí sota hi ha una cisterna on es recull l'aigua de pluja que feia servir tot el poble. Al segle XI, la riba del riu Sió va ser reconquerida als àrabs i ben aviat hi van proliferar castells i esglésies que garantien la presència cristiana. Passejar per Montfalcó és com fer un viatge en el temps. Inclús trobem les restes d'un forn comunitari. L'església és l'accés més raro que m'he vist mai.
està tancada. Però mireu que era aquí enganxada a la casa del costat. L'església de Sant Pere és d'origen romànic, però de tot l'edifici només es veu, i parcialment, l'arc romànic de l'entrada. L'absis i el costat de l'epístola formen part de la muralla. Aquest camí fa tota la volta per fora de la muralla. Mireu, aquí darrere teniu un accés a un pàrquing d'autocars, però és una carretereta estreta que baixa molt. Jo recomano amb l'auto, amb aparcat, el pàrquing de turismes. Ja està, aquí ara, si surt. Aquí, on hi ha els contenidors. I allà hi ha places prou àmplies i, a veure, si no és una auto molt, molt llarga, nosaltres hem aparcat superbé. Tampoc és un lloc que s'ompli de cotxes. Vull dir, la gent aparca, veu el poblet, que són un quart d'hora, mitja hora, si vas a dinar més temps, però la gent entra i surt, o sigui que no hi ha cap problema. I val molt la pena, és molt xulo. Vinga, estava així perquè havien passat els Mossos. Allà em puc treure. Vinga, fins aviat, bonics i boniques, som lletuites. Ara ens hem aturat al nucli de... Jo també. En Xavier també s'ha aturat al nucli de Bergós, Guerrejat. No he sortit amb tot el dia. Em té censurat. Doncs hi ha no sé per què. Un castell, li diuen castell, i una església parroquial, i ara ho anem a veure. El castell sé que es pot visitar per fora, però no té forma de castell, és com una gran casona. No facis spoiler. Bueno, no faig spoiler, ara ho veureu. Fins ara. Segons algunes llegendes, l'origen del poble no se sap ben bé, però es creu que és abans dels musulmans. Anteriorment havia dut el nom de Bergós de la Costa, però després canvia el nom degut al fet que a Montfalcó, murallat, s'hi van instal·lar els musulmans. Quan ells sortien en so de guerra i en forma d'escaramusses, portaven el terror als nadius, però on passaven només deixaven desolació. Ho saquejaven tot, d'aquí el nom de Bergós Guerrejat. Tot tancat. El castell data del segle XI, tot i que ha patit diverses reconstruccions i més aviat sembla una casa senyorial, tot i que per dins manté les estances originals. Està totalment tancat i barrat i no es pot accedir. S'ha fet algun tipus de treball de manteniment, però jo penso que aquests llocs petits, la DQ és per visita, cobres una petita entrada,
i pots tenir per anar millorant el patrimoni que no vagi perdent-se. No sé, no sé què en penseu. Hola, som Lluitas. Estem a Rubió. Això d'aquí darrere és el poble. Hem aparcat al costat del cementiri, que hi ha un pàrquing molt gran. Hi ha algunes taules de pícnic, però estan al sol. O sigui que dinarem segurament a dins de l'auto. I després ja farem via directa cap a Caseta. Anem a veure el poble, us ho ensenyem i anem a dinar. Fins ara! Rubió és un municipi rural de la comarca de l'Anoia, de població disseminada. Té un relleu molt accidentat i estem envoltats de natura pels quatre costats. L'església de Rubió. Mira quina tanca. De seguretat. L'església de Santa Maria de Rubió és un temple d'estil gòtic. Va ser construïda entre el 1275 i el 1300 a petició dels senyors de Castelloló, potser enterrats a la zona del presbiteri. Gravant i no dius res. Sempre fa igual. Engega i jo... Bona tarda, somiatruïtes. Somiatruïtes, mira. No t'has afeitat. Bé, l'últim vídeo, imagino, d'aquesta sortida de Setmana Santa, hem fet... Què? Què hem fet? Continua. Ai, però em talles. Bueno, hem vist molts pobles, t'estic veient, eh? Hem vist molts pobles petits, molt xulos, i hem recorregut mitjà de Catalunya. I ara... Això són micros, no l'allunyes? Ah, perdó, perdó. I si no, no se'm sent. Perdoneu, som lletruïtes. No volia fer això. I no havia vist la càmera, va fent així, i va pellugant. Ai, Déu meu. Bueno, que espero que us hagin agradat tots els vídeos que hem ja veureu, fet. Ja veureu, farà un bon muntatge de Mercè. Aquest és el vídeo final. Per tant, ja ho han vist, en teoria. Si en seguiu. Bueno, i si no, torneu a començar des del primer. Bueno, som lletruïtes. Estem a Rubió, hem dormit, no, hem dinat molt tranquils, dormir i amb campanes, que ho sapigueu. Nosaltres només hem dinat, però hi ha un campanar força a prop. Només toca les hores, però les toca, ben sonores. I res, a continuar fent ruta mentre ens deixin, i descobrint indrets ben bonics, que tenim molt a prop. Fins aviat, somiatruïtes. Que us vagi bé, que disfruteu i cuideu-vos. I recordeu, dream, travel, dream. Somia, viatge i somia. Fins aviat. Adéu. I la propera setmana, una sortida molt especial. Trobada de novatos a Vinya Vilars, a l'Arbeca.